penes, pestos, pagos, pors, pesadilles, purgatoris... Es porta molt de temps aquilitzant els antisistemes. Però el sistema a mi no m'agrada. Per tant, em considero un antisistema. Pago autònoms des de l'any 78, soc pare de tres criatures, tinc tres nets, tothom viu perfectament, però vivim a pesar dels africans, a pesar de tota la gent que viu en males condicions. Per tant, no m'agrada el sistema, sóc un antisistema. Estem contents perquè ens han visitat milers de nens aquest any mateix, o sigui, la gent arriba fins aquí, que és un lloc incomparable, i per tant em sembla també que aquesta alternativa de donar cultura dintre d'un entorn cultural com és un parc natural i on estàs absolutament al costat de la natura, de la riera, doncs dona una altra versió de les coses i es pot fer una lectura molt més simple. Home, content que et facin aquest reconeixement. També content perquè hi ha una dotació econòmica de 30.000 euros. Un jugador de futbol de 10 anys que juga a la selecció espanyola cobra només per participar a 3 partits 700 vegades més, o 100.000, no sé quantes. No? Per tant, està bé, però bueno, està bé, però no deixa de ser el xocolata al lloro. Estic en contra que es prohibeixi els animals en el circ, per diverses raons. Una, perquè els animals en el circ pràcticament no treballen, o sigui, no hi ha, a Catalunya ja no hi ha circs que girin perquè el circ està estigmatitzat com una cosa cutre, dolenta, on es fa mal als animals. Hi ha una colla de gent que no en tenen cap idea d'això, perquè a més, o sigui, no sé, ni tan sols ens han demanat el parer, perquè ni ens ho han preguntat, o sigui, si ens semblava bé o malament, que s'ha de regular, és evident que s'ha de regular, que s'ha de regular el circ, és evident que s'ha de regular el circ, s'han de regular els animals i sobretot s'hauria de pensar en regular quina és la coexistència entre els éssers vius i els homes, que també són éssers vius que hi ha en el planeta. Però estigmatitzar el circ i fer una prohibició em sembla que és una animalada. Si ens posem a filar prim, jo també m'agradaria que sapigués la gent que tots aquests artistes amb fisonomia oriental que treballen en el gran Cirque du Soleil, que veiessin com els entrenen i després podríem parlar de moltes més coses. Quan acabi això, tinc un parell de gires a França, bueno, tinc moltes històries. Segueixo treballant amb l'espectacle postclàssic, amb els espectacles que faig amb el circ, amb un espectacle que faig que parlo sobre la mort des del punt de vista del pallasso, que es diu Grimècies, i sí, bueno, treballant cada dia, sí, cada dia pinto la cara, sortosament. La meva molla ha sigut una idea que a mi sempre m'ha agradat de treballar. A mi m'agrada molt la poesia, m'agrada la poesia escènica, però també m'agrada la poesia escrita. A partir de gent que jo m'estimo molt, com és el Fosa i el Grossa i el Feix, no? El Grossa té un poema que diu el poema del present, que ja forma part del passat i el del futur, i som capaç de poder-lo entendre. I el Feix diu l'instant i gaudeix les deixes del somni. Això és el que conforma el començament i el final de l'espectacle. Entremig d'això, doncs, parlem d'aquest instant, no? I en català podríem dir que l'instant és la lletra R de la paraula ara, i sempre estàs amb la A per davant o per darrere. Hi ha la vessant de la gent que ho rep en allà, però també la vessant de l'artista que treballa amb aquestes coses, que quan torna ja no pot seguir parlant de la lluna i del sol amb la mateixa força i amb el mateix concepte, no? I això ens ajuda també a conscienciar la gent que fa art escèniques, que pot fer cultura. És a dir, art que canvi la manera de pensar i de viure de la gent, i això és el que sí, és absolutament interessant. La meva última expedició ha estat al Líban amb els refugiats de Síria. Estic molt una mica trist davant d'aquesta matança indiscriminada que hi ha de persones normals que podríem ser nosaltres, amb la qual cosa ens trobem uns públics que estan assedegats de veure qualsevol manifestació que se'ls hi faci, no? I per tant és un públic que respon a les nostres provocacions d'una forma molt agradable i que després t'encomanen aquesta pena, no? De per què no, les coses no poden anar diferent i què hi ha darrere de tot això, no? Quins interessos hi ha, per què les coses funcionen així. I realment és una pena, però bueno, per això faig de pallasso, perquè penso que és una pena. Amb preocupació d'intentar saber on anirem. Jo tinc uns quants anys ja i he viscut sempre de lloguer, no he tingut mai una pàtria. I això m'ha donat la llibertat de no sentir-me vinculat a una sèrie de coses. I estic també preocupat, o sigui, és evident, jo estic pel sí,
Però també estic preocupat de com serà després d'aquest sí-sí. Si farem realment un país just, digne i solidari, o farem un país com els altres.